I a Eden Salvem l'Empordà ha aprofitat la gran afluència de gent d'arreu del territori al Festival Acústica de Figueres per cridar l'atenció sobre els projectes de parcs eòlics a la comarca. Des de l'escenari principal de la Rambla, just abans del concert de The Tallets i davant de més de 10.000 persones, han desplegat pancartes i han llançat un missatge d'uns 3 minuts de durada. Des de Salvem l'Empordà considerem que la transició energètica ha de ser justa i democràtica. No pot ser que les multinacionals elèctriques de sempre decideixin com i on volen instal·lar els seus macroparcs, ja que només prioritzen els beneficis econòmics. A la nostra comarca s'estan planificant macroparcs en espais molt rics en biodiversitat, com és l'Albera i el Golf de Roses, en concret el Parc Natural del Cap de Creus. Les directives europees diuen que no es pot fer la transició energètica en perjudici de la biodiversitat. Per tant, exigim al govern català i espanyol que compleixi aquestes directives europees i aturin immediatament aquests projectes. Sí, una transició energètica justa i democràtica! No als macroparcs eòlics! Defensem el territori! Salvem l'Empordà! Visca Catalunya lliure! Moltes gràcies i tot seguit